Una acció i ràpidament l'etiquetava. L'escola, família, la societat m'havien entrenat per a classificar la realitat. I així jo pensava que entendre el món era tan simple, tan fàcil, tan ràpid. Recordo el moment, el que era estrany, el que és tan diferent, el que és estranger. Em molestava fer un esforç per parar i per entendre, per pensar, per